Bé, l'obra de teatre que s'estrenarà al maig al Nacional porta per títol L'Hort de les Oliveres, per tant també hi ha arbres, el que no crec que tinguin una relació molt directa amb els arbres pintats. Els arbres, les oliveres, venen una mica d'una transposició de l'obra de Chekhov, L'Hort dels Cirerers, que es tracta doncs, de si es ven o no es ven una finca, i en aquest cas és la història és una mica la mateixa. De tota manera, a part d'això, a part de l'obra de Chekhov, també hi ha l'obra de Shakespeare, perquè el protagonista de l'obra, que és un nano jove de 25 anys, està fascinat per Hamlet. Ell té una certa... se sent un Hamlet, perquè el seu pare ha mort i la família sembla que vol trair la memòria del pare i ell se sent responsable de la memòria del pare. Ell és l'hereu de l'or de les oliveres i el volen obligar a vendre. Ell no vol vendre. En fi, hi ha totes aquestes tensions. De fet, és una història d'una família absolutament catalana, no? Amb tots els neguits aquests dels diners i de vendre les finques i destrossar el país. Ell en principi no vol, i després hi ha històries personals, no? I també, però si mires així més profundament, L'Hort de les Oliveres està al costat d'una gran casa pairal, per tant també hi ha la relació entre la casa, l'arquitectura humana i l'hort, és a dir, arbres i pedres. Sempre és aquesta dicotomia que a mi em fascina, no? Hi ha els espais arquitectònics i l'obra passa a la casa i l'hort és a fora, no? I llavors, a part de l'ombra d'aquestes, l'obra de Chekhov, l'ombra de Shakespeare també, com que l'acció té lloc el Dijous Sant, que és el vespre de l'oració a l'Hort de les Oliveres, també hi ha una presència potent del Sant Sopar i de la litúrgia cristiana i per tant del sacrifici. Un dels temes de l'obra és el sacrifici. Si sacrificar el país, si sacrificar-se un mateix, si sacrificar el símbol que serien les oliveres. En fi, és un... com diu el Xavier Albertí, diu, és un còctel fascinant. Que no sé, ja veurem què en farà ell, eh? Jo estic molt intrigat perquè ell ho té molt clar però no em vol explicar res.